Dins el pla de dinàmica educativa, la Xemeneia, espai de dansa i moviment, ha recuperat el Cafè de la Remei, una obra de dansa en un acte adreçada al segon cicle d'educació primària on els infants han pogut gaudir d'un espectacle on són presents els principals i diferents estils de dansa. Albert Bonet, director de la Xemeneia, ha explicat a Ràdio Balaguer que la representació que s'ha mostrat avui als escolars ha anat a càrrec d'alumnes avançats de l'aula i la intenció era acostar la dansa en diferents estils als nens i nenes. Doncs avui hem recuperat una mostra de dansa que havíem fet el 2009, el Cafè de la Remei, però ho hem fet amb un grup d'alumnes avançat i hem recuperat això per incloure-ho dintre del pla de dinàmica educativa per atensar la dansa a tots aquells nens i nenes a qui els hi pugui agradar i on han vist diferents estils de dansa dintre de la mateixa obra. La moralina de la història és que la saviesa s'ha de compartir en pro del bé comú. El Cafè de la Remei és la mateixa història que vam fer en el seu moment, una senyora que volia posseir tota la saviesa dels més erudits i no compartir-la amb ningú, sinó quedar-se-la per a ella. I una mica la moralina de tot això és que la saviesa la podem compartir amb la resta de companys i companyes, amb tot el món, perquè així quan la saviesa és compartida i tot és compartit va molt millor en pro del bé comú. Durant la representació, els escolars han pogut veure dansa contemporània, dansa clàssica i dansa moderna jazz, que són els estils que més es treballen a la Xemeneia. A més, l'espectacle conté un dossier pedagògic que es fa arribar a totes les escoles de Balaguer per tal que puguin treballar diferents àrees a través també de la dansa.